si vols una cosa, fes-la, és exactament el que està fent en aquest moment Catalunya, de la millor manera que sabem, de la millor manera que sabem. Segurament no tan bé com en Johan juga al futbol. Serà d'aquí pocs dies on el país demostrarà caràcter, una actitud positiva, demostrarà civisme, n'estic convençudíssim, demostrarà sentit democràtic i demostrarà allò que en Johan ens ha ensenyat, que quan creus en una cosa de veritat, de debò, per gran que sigui, te'n pots sortir. Que hay tantas cosas que con el tiempo te olvides y hay tantas cosas que eran tan bonitos de poder vivir por esta cinta que iba junto, pongamos, con la gente que estaban. Ha sido un repaso de 40 años, 40 años de todo, pero sobre todo muy feliz con mi familia.